Catalunya Ràdio. Catalunya Àudio. Som podcast. Aquesta és una sèrie enregistrada amb tecnologia binaural. Per viure una experiència immersiva completa, escolta-la amb auriculars. Catalunya Ràdio presenta La Torre de Vidre, una història d'Albert Sánchez Pinyol, dirigida per Santi Faro, amb la realització sonora i música original d'Identitat Sonora. Em dic Solaris i sóc un planeta. El món ha patit un apocalipsi. Queden molt pocs supervivents. Entre ells, en Màrius, la Sònia i en Garro. En Màrius ha abandonat els seus amics en un carreró. Són les 9 del matí. I ell sap perfectament que a les 9 i 10 aquell carreró s'omplirà de gòlums, de monsters. En Màrius fuig. Torna a l'Àper Diagonal. Ha deixat la Sònia i en Garro a tocar de la plaça Cardona. Són les 9 i 1 minut. A les 9 i 10 minuts, el passatge de Santa Peronella s'omplirà de gòlums, de monsters. I quan això passi, val més que sigui prou lluny. La Torre de Vidre. Capítol 5. Un mort que camina. De sobte, en Màrius veu una cosa. Un semàfor. A la ciutat morta hi ha molts semàfors, però aquest és diferent a tots els altres. Per què? Perquè funciona. La llum està vermella. Com pot ser que funcioni? Es fixa en el semàfor i que just a sota, a l'altra banda del carrer, hi ha algú. Una persona, sí, però molt estranya. No és home, ni és dona. És les dues coses alhora. El semàfor es posa verd. L'ésser travessa el carrer, com si hagués estat esperant el permís del semàfor. Ja sent el so que orienta els invidents. Tu! Tu! Solaris! La seva cara és estranya. Les faccions són inestables. Circulen pel rostre. Ara és home, ara és dona. Ara és home i dona. No tinc més remei que fer. Ho faig pel bé de tots. Si no ho faig jo, ho farà qualsevol altre. I al capdavall, qui ets tu per recriminar-me res? Tu, que vas exterminar 7.000 milions de persones. Quan va arribar l'apocalipsi, tu no hi eres. Quan jo vaig arribar a la Terra, tu no hi eres. Però hi veus una relació causal. En canvi, no veus cap relació amb el fet de dur la Sònia i en Garro al passatge i que siguin devorats pels gòlums. Realment costa d'entendre-us. Em dic Solaris. Sóc un planeta que pensa. Per mi és fàcil veure què pensen les persones. I en Màrius pensava això. No li agrada que la Sònia i en Garro es mori. Això no és bo. He de fer el que sigui perquè estigui content. Quina hora és? Les 9 i 3 minuts. Falten 6 minuts perquè arribin els monsters. Potser encara hi sóc a temps. En Màrius pren una decisió. De cop i volta, agira i comença a córrer. Torna al carreró. Màrius? A temps. Ja tens el detonador, no? Monsters! Venen cap aquí! I molts! Correm! Vinga! Sí, hi ha arribat a temps. O no? Què? Han tornat a l'Àper? Tens la barra d'explicar-m'ho tu, justament tu. Creia que t'havia manat una altra cosa. Ho sento molt, senyor Marquès. Els carrers són com són i els monsters... Jo, que he viscut sol 3.000 milions d'anys, no coneixia les relacions humanes, però començava a entendre un concepte, la jerarquia. El dret d'uns homes a esbroncar-ne d'altres. Inútil! Eres un pedazo d'inútil! Ets incapaç de dur dues criatures a un carreró. Només serveixes per lluir corbates! Ah!
Laura, busqui aquella parella de què parlava i faci-la venir. De pressa. L'Aper era molt petit. La Sònia i en Garro s'hi van presentar de seguida. Hola, nois. Endavant, endavant. Hola, nois. Hola. Joder, quin despatx, nen. El marquès lamenta molt l'ensurt que... Màrius. Sí, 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 esclar. Excusi. Només us volia dir que em sap greu tot plegat. Jo només pretenia... Deixi-ho estar. En realitat, tant se val el que digui. Però exactament quin motiu us he donat perquè us malfieu de mi? Els xais no es malfien dels llops pel que faci no deixin de fer, sinó perquè són llops. És que venim de córrer davant dels bitxos. La Sònia està nervi. Nervi o tranqui, puc parlar per mi mateixa. Gràcies. Senyor Marquès, som un problema l'un per l'altre. A mi no m'agrada el que està fent a l'Àper i a vostè no li agrada que jo ho digui. Així que hi he trobat la solució. Ah, sí? Sí. Ens n'anem de l'Àper. Fi del problema. I faci el que vulgui amb el vidre, l'arsenal, els megàfons públics i la punyetera brigada. Molt bé. Us en voleu anar de l'Àper? Jugar-vos la vida allà fora amb els monstres? Doncs endavant, guai no, no? És la vostra vida. Però abans us he de demanar un favor. D'aquí pocs dies celebrarem el primer aniversari de l'Apocalipsi i la fundació de l'Àper. Ja fa un any des que es va acabar el món, des que vaig reunir els supervivents i vaig alçar l'Àper. Sí. Com passa el temps? Un any. I jo em vaig passar bona part d'aquest temps a un soterrani en coma, dormint. Eso no viene a cuenta ahora, Màrius. Però tornem a l'aniversari. Serà una gran celebració, i tant que sí. Tinc previst un sopar col·lectiu. Tots, absolutament tots els habitants d'Àper, ens aplegarem una llarga taula que estendrem resseguint la Diagonal. Serà un gran acte de germanor. No acabo de veure què hi tenim a veure nosaltres amb el seu gran sopar. Només vull que et quedis fins aquella nit i que expliquis a tothom que te'n vas voluntàriament. Res més. Sònia, la muralla de vidre de l'Àper és tot el contrari al mur de Berlín. D'acord. No ve d'un parell de dies. Però a canvi, vull que aquella nit, abans del sopar, em deixi parlar en públic. I que el mateix Màrius ho anunciï al seu diari. Of course, baby. Cap problema. I ara, si ens disculpa... Ja li deia, la noia té caràcter. Ens anirà bé que parli el dia del gran sopar. Comença a haver-hi rumors sobre gent desapareguda. Que parli en públic i després que se'n vagi. Serà la prova que l'Àper... Tothom és lliure. Fa molt bé, senyor Marquès. Deixi que surti de l'Àper. Que intentin arribar a la Torre de Vidre. No. No? Acabaràs allò que vas començar. Només són una hippie i un pelat. Quina importància tenen? Et podria citar mil motius. Com, per exemple, que si arriben a la torre i s'hi instal·len, podrien arribar a ser una competència per l'Àper. Ho entenc. No. No ho entens. No els liquidaràs per cap d'aquests motius. Ah, no? I doncs, per què? Perquè sí. Mira per la finestra. Controlo tot el que existeix. I vull que continuï així. No et sembla agressió? El què? Que aquest parell ja està mort. No ho saben. Però estan morts. Estan morts, però no ho saben. No ho sé. Per algun motiu, aquella frase es va quedar al cap d'en Màrius. Mentrestant, en Garro i la Sònia tornaven al seu apartament, però pel camí mantenien discrepàncies. Garro, sisplau, no em tornis a fer callar quan parli amb el marquès, o amb qui sigui. Com? Però què dius, tia? Si has sigut tu, has sigut tu qui m'has fet callar. Tu has parlat per mi. Tu has decidit per mi i pel Charlie. I encara tens el morro de fer-te l'ofesa o què sé jo. El que vull dir... Estava parlant jo. Sempre et confons d'enemic, tia. Aquest és el teu problema. Que et molestem. El Charlie i et molestem. Doncs tranqui, eh? Sempre puc anar al quartel de la brigada. Mira, ahir te quedes. Garro! Aquell vespre, la Sònia va pujar al terrat de l'edifici on vivia. Se sentia més sola que mai. Fins i tot més sola que quan era la botiga d'electrodomèstics. Abans que arribés en Màrius... Feia fresca. S'abrigava amb una manta per sobre i veia l'espectacle nocturn. A
cel, la lluna i aquell planeta, o sigui, jo. Als seus peus, un petit perímetre de carrers il·luminats, l'Upper Diagonal, envoltat per un mur de vidre. I més enllà, una ciutat morta, perfectament fosca, des d'on arribaven ocasionals udols i rugits de gòlums solitaris. Sí, se sentia sola i trista i enyorava en Garro i en Charlie. Va mirar la llunyania en direcció al mar i allà hi era. La llum vermella, al cim de la volta de la torre de vidre, una llum intensament vermella que feia pampallugues. Estava així, absorta, quan va sentir un so insòlid. Feia un any que la Sònia no sentia cap grill. La Sònia creia que ja no quedaven grills al món. I ara, el seu cant li amorosia aquella trista nit. Cantava des d'algun lloc d'aquell terrat rectangular. Però on s'amagava? On? Aquí, Sònia. Era jo, és clar, que adoptava ara la forma d'un grill. La Sònia es va posar aquell grill al palmell de la mà. Ets tu, oi, Solaris? Sí. Així, doncs, realment existeixes. És curiós que em preguntis això, quan cada nit em veus al cel. Al cel, sí, però no a la meva mà. Per què només parles amb el Màrius? Perquè quan ho faig us altereu, i no us vull alterar. I perquè tu, en Garro i en Charlie, sou més transparents. En Màrius no és així. No, gens ni mica. Al principi no entenia què és el riure, ni per què rieu. Aquella llum vermella. Hi ha un refugi a la torre. Hi ha una llum. No te'n riguis de mi. Potser la pregunta, Sònia, no sigui què hi ha a la torre de vidre, sinó què esteu disposats a fer per arribar-hi. Per què rius? Perquè ets un planeta que ha travessat tot l'univers i mai havia tingut un planeta a la meva mà. Per què vas venir? M'avorria. La solitud és realment molt solitària, sobretot després de 3.000 milions d'anys. Vosaltres sempre esteu amb algú. Doncs hauries d'haver vist el meu barri abans de l'apocalipsi. Per això rieu. Perquè el riure ho fa suportable tot. Fins i tot la fi del món. Aquell matí, en Màrius estava treballant a l'oficina de l'Upper News quan va rebre una visita. Garro? Oh, hola. I en Charlie? I què hi fas per aquí? Bueno, mira, passàvem per aquí davant i m'he dit... Uau, nen, va, vés a visitar el Màrius. Com? Després de tot et devem la vida. No, però no n'hi ha per tant. Què volies que fes? Deixar-vos en un carreró envoltats de monsters? Sí, sí, va anar d'un pèl, eh? Per cert, aquell detonador que anaves a buscar, oi que té forma de... com de petit encenedor? Sí, és així, sí, com un petit encenedor. Per què ho preguntes? No, perquè faig col·lecció de matxeros i estaria bastant guapo tenir un detonador en forma de matxero. Ja, doncs, no sé, doncs, que jo no el tinc, esclar... El vaig tornar. Ah, aquí. Escolta, com us va amb la Sònia? Diuen que us heu separat. Bueno, en realitat no hem estat mai junts, eh? I no perquè jo no volgués. Ai, dones, no es pot estar amb elles, ni sense elles. I la Sònia, bona noia, però... T'imagines que fos l'última dona del món? Quin problema, eh? Per l'esdevenir de la humanitat. Màrius, el detonador. Eh? A qui li vas tornar? Bé, doncs, a la brigada. Ja ho saps, eh? Ells controlen les porres, les armes i tal. A la brigada el trobaràs. Oye, això o no? Us pregunteu allà. A veure, això me'n porto, això no, això no, això tampoc. Això sí, o això no. Com es fa una maleta per un viatge de 20 carrers? Plens de gòlums, esclar. Garro, Charlie! Quina alegria! No sabia si picar o no. Ah, no sé si visc encara aquí o no. Que tonto que ets. Sony, he vingut per dir-te una cosa. Que te'n vas del pis? No, que
te n'hauries d'anar tu, però no del pis, de l'àper. Sí, sí, és el que penso fer després del gran sopar. No, ara, has de pirar ara, o sigui, a la bot d'allà. Pots saber què t'agafa? El Màrius ens volia matar. Què? Que ens va dur el passatge aquell de la plaça Cardona a posta. Pensa-ho, un carreró amb una sortida bloquejada per enderrocs, allò de detonar les armes era només un peripè. Com ho saps? Perquè el Màrius ens va abandonar amb l'excusa d'anar a buscar un detonador, no? I? Doncs que no hi ha cap puto detonador en tota la per diagonal. Conec a la gent de la brigada i no el tenen, no existeix. Au, va, en Màrius potser és una mica mesquí, però no és cap assassí. No faria mai una cosa així. I si li manés al marquès? Has de marxar, ara, ja. Durant el sopar podré parlar a tota la gent de l'Aper. Em sentiran a mi, la meva veu. El que jo dic, no el que en Màrius i el seu diari diuen que jo dic. Ho entens, això? Però quina importància té el que diguis o deixis de dir? A la penya se la suda, la verda. No només vol un mur que els protegeixi dels bitxos i si a sobre és de vidre, si és transparent i sembla que no existeixi, doncs molt millor. Sony, si et quedes, et mataran. I tu? Jo només estava al PAC, va anar per tu. No, em referia si vindries amb mi. O et quedaràs a l'Aper. Ja heu tastat els nous nutrients? Garro. Fets amb carn processada de monsters? Sí, al principi fa angúnia pensar-ho, però la carn de monster és nutritiva i sana. Què? Què cony diuen? No ho sabies? Penseu. Porta'm tot el mateix. La brigada ja ha dut a l'Aper el contingut de totes les botigues i magatzems de la ciutat. Hem de pensar en fonts alternatives de proteïnes. I el que més hi ha a Barcelona són monsters. Però no patiu. Els dietistes més experts d'Aper Diagonal ens asseguren que la carn de monster és semblant al tofu. Ens hi hem d'adaptar. No, joder! Seran hijos de puta! Menjar monsters, quin fàstic! No, fàstic no, joder, que és mucho más que asco. ¡Joder! Carro. Tú no lo entiendes. ¿Qué pasa? ¡Charlie, nen! Quan en Garro estava deprimit, anava a un lloc on sabia que ningú el molestaria. Aquella part de la muralla, on els bitxos s'adherien al vidre com si fossin mosques. Eso, colegas, eso. Encima ponérselo fácil, ¿eh? Ahí quietos parados, para que os arponen y envíen a la olla. Vine aquí, Charlie. De cop i volta, tots aquells bitxos enganxats al mur de vidre, que estaven absents, apàtics, van girar la cara cap a en Garro i en Charlie i van parlar. Vaig parlar jo, de fet, a través de les seves boques hostils. Hola, Garro. Hola, Charlie. Joder! Soc Solaris. El puto planeta! Així que existeixes. Estàs aquí, ens mires i tal. Sí, us miro i tal. Tot i que no estic segur de què és tal. Tal. Joder. Va, el Mario sí tiene razón. Guardes i tal. Ets un servei de la mida d'un planeta. Més o menys. Uala, loco. Així deus saber moltes coses. O sea, pots veure el futur. Més o menys. Garro, tinc una pregunta. Adelante, capitán. Per què no ens expliques què són els bitxos? Perquè no serviria de res. Tothom patiria més si ho sabessin. Almenys la bona gent. Oye, què passarà la nit del sopar del primer aniversari? El Marquès i el Màrius mataran a Sònia, oi? És el més probable. I ella tu. Perquè segurament trataràs de dir-ho. I també matarà. Joder, tio, pues fes alguna cosa, no? Per què? Per què va ser? Qui sóc jo per decidir què està bé i què està malament? Nen, tu per què vas sortir a la teva òrbita i tal i has vingut aquí? Perquè estàs sol. M'ho imaginava. Així t'agradaria tenir companyia, fer col·legues i tal, no? Sí. Gent com jo, la Sony, el Charlie, oi que sí? Sí. I a tu et sembla que la millor manera de fer amics és deixar que els matin? I que ho facin uns putos mafiosos de despatx encorbatats? Contesta! De locos. O sea, per una vez que conozco un planeta, Ibai es un planeta gilipoll. Senyor Marquès, abans d'anar-me'n, volia saber si desitja res més. No, crec que ja està tot a punt. Demà al vespre serà el gran dia. Sí. Quines coses, oi? Celebrarem que encara existim, que l'Aper Diagonal existeix. Sí.
Aquest cop ha estat al revés que quan va caure el gran meteorit a l'època dels dinosaures. En aquella ocasió, els grans dinosaures es van extingir i el món va continuar. Ara, el món s'ha extingit. Però tu i jo continuem vius i fent maleses. Ai, no et sembla graciós? Jo em preguntava si abans del gran sopar hi ha alguna cosa que hauria de saber. Què vols dir? A què et refereixes? Ah! Ja ho entenc. Encara dones voltes allò dels monsters, oi? Encara no saps què són els monsters en realitat. Oh, què eren? Si en tinguessin cap notícia, seria un gran èxit pel diari. Com deia en Churchill... Marius, quan ho entendràs? Tot el que es publica als diaris no és notícia, perquè les notícies de debò no es publiquen mai. O et penses que tinc un diari per informar la gent? Sempre m'ha agradat molt, el seu sentit de l'humor. No faig broma. Saps per què no publicarem res sobre els monsters? Perquè ningú no vol saber res. I saps per què ningú vol sentir parlar? Perquè en el fons tothom sap qui són els monsters. Màrius, sempre has tingut els monsters davant dels ulls. I ara pensa, què són? Qui són? Qui? Ho saps. En el fons ho saps. Aquesta nit, la Diagonal té un aspecte estrany. Ben estrany. A qualsevol persona que hagués viscut abans de l'apocalipsi li semblaria irreconeixible. No es veuen cotxes per enlloc, per exemple. Fa temps que el marquès va manar que se'ls enduguessin. I és que al marquès no li agraden les coses inútils. Aquesta nit, a la calçada de la Diagonal, hi ha un llarg, llarguíssim banc estès amb cadires, estovalles i coberts. La il·luminació va a càrrec d'un centenar de llums de gas escampats per les voreres. Això genera una llum d'artifici, com l'interior d'una catedral gòtica. El cel nocturn, la lluna i jo, Solaris. Tot està a punt, també el sopar. Se servirà carn de monsters. Però se serviran en uns plats on s'ha procurat que no es noti que aquella proteïna estava viva i corria i feia por. No, tots semblen plats vegans, com de soja i algues sòlides. A l'Àper Diagonal tot és modern. Fins i tot la mort. Tot està a punt, o gairebé. Només falta el marquès i el seu fidel Màrius. Per fer més amena l'espera, s'ha organitzat un partit de l'esport preferit del marquès, el tennis. Més enllà de l'enorme bancada, s'ha improvisat una pista de tennis amb una xarxa al mig de la via. Dos jugadors entretenen l'espera. La Sònia, en Garro i en Charlie fa estona que són allà. La Sònia i en Charlie estan molt més tranquils que en Garro. És un error, Sònia. No hauries d'estar aquí, hauries d'estar lluny, ben, ben lluny d'aquí. No em faran res. Almenys en públic. Després, es veurà. Per fi, apareix el marquès. Flanquejat pel fidel Màrius. No, sisplau, no. Només sóc un ciutadà més. Ara, silenci, atenció. Un moment d'atenció, sisplau. Senyores, senyors, avui és un gran dia. I una gran nit. Ara fa un any de la fi del món. A mi, com tots sabeu, em va enxampar dormint. Bé, són coses que passen. Arriba la fi del món i te la perds perquè estaves fent la migdiada. Bé, però en realitat, si som aquí, no és perquè el món es va acabar, sinó per celebrar que ara fa un any va començar un nou món. Àper Diagonal. I qui és el mentor i creador?
tots ho sabem. El marquès de Monteverde. Sisplau, un aplaudiment. Gràcies, gràcies, molt. Gràcies, prou. Us voldria dirigir unes paraules, però abans li cediré el micròfon a una noia. Ja sabeix, la democràcia i tal. Sònia, vine aquí. Agafa el micro. És un aparell molt petit, però és molt potent. Et servirà perquè t'escolti tota la humanitat. I sigues breu, sisplau. No és censura. És que refreda el sopar. Jo només us vull dir un parell de coses. El món es va acabar amb fake news i... No ho entenc, per què la deixa parlar? Només empastifarà aquest gran moment. Al contrari, el solemnitza. Qui es creurà que la reprimim si la deixem parlar justament avui? I al capdavall, la pobra noia no sap que ja està morta. No sap que ja és morta. En Màrius va dirigir la mirada al fons, molt al fons, a la pista de tennis improvisada. I allà, a la xarxa, hi va veure un ninot groc, caminant ridículament per la part superior de la xarxa com un funambulista. Sí, tornava a veure un ninot groc en forma de petit dinosaure. Jo, esclar. Sí, perdona un moment. En Màrius va seguir aquell petit ninot groc que fugia com quan era la botiga d'electrodomèstics. El va seguir i seguir fins que van acabar davant del mur de vidre. Allà, lluny del sopar i dels llums de gas, tot era molt més fosc. Tu? Què vols? Ni una nit com aquesta em deixes tranquil. Ni fas ni deixes fer. Ni parles ni calles. Què vols? Què vols de mi? Mentrestant, en el sopar, el marquès li agafava el micro a la Sònia. Monstres i residus, sense vida, sense il·lusió, sense esperança. Gràcies, gràcies, Sònia, per dir-nos tot el que ens havies de dir. Et prenc el micro, però no és censura. És que jo encara he de parlar i el sopar refreda. No ha servit de res, de res. Abans de l'apocalipsi... És igual que els menteixin, que els enganyin. No volen saber la veritat. Ho vaig dir. Soni, has de fugir. Vindràs amb mi. Era un carril bici. Garro. I mira que jo odio les bicis. Garro. Mentrestant, uns carrers més enllà, en Màrius continuava el seu diàleg amb mi. Tot i que potser n'hauríem de dir un home. Jo et volia servir. Ets més gran que el marquès. Més poderós que el marquès. Però ja saps què diuen. Servir dos senyors no acontenta cap dels dos. Tu no em feies cas. I mira què li passa a qui s'oposa a ell. La Sònia, en Garro, són morts que caminen. Ja estan morts, de fet, però no ho saben. Però, Màrius, això es pot dir de tu més que d'ells. Com? El marquès et va pagar un coma induït a l'espera de trobar una cura pel teu mal. És correcte? És un home molt generós. Sigui el que sigui, quan vas despertar, el teu mal també es va reactivar. Era un mal mortal. En altres paraules, ets un cadàver ambulant, Màrius. Jo... això... no m'havia parat a pensar-ho. Ja ho diu el marquès. Hi ha coses que no volem saber. Val més no publicar-les o no pensar-hi. Oi, Màrius? Ets un mort que camina. Però tu... tu em podries curar. Què vols que faci? Digues, ho faré. Què vols? Què vols? A la Diagonal, els cambrers omplien els plats. I en Garro i la Sònia intimaven com mai abans. Vindrem tu, Sònia. I saps per què? Perquè està fent aquesta gent al sopar. Perquè estan menjant. No us puc acusar de menjar el que volen. S'estan menjant els seus fills. Els bitxos. Però què dius? Els bitxos són els nens. Els nens de menys de 10 anys. L'apocalipsi va matar tots els adults, menys uns pocs supervivents, i va convertir a tots els nens en bitxos, en gòlums, en monsters. Garro, què estàs dient? Mira els seus cossos. Mira els seus ulls. En Charlie no és un bitxo qualsevol. Era el meu germà. No. Per què no m'ho deies? Ho hauria explicat en el meu discurs. Mira, mira com menja. No, no,
volen saber, volen viure. Potser no és casual que sobrevisqués la gent així, la gent disposada a menjar-se els seus propis fills. Però aleshores, Sony, què hi fem tu i jo? Què hi fem tu i jo en aquest barri, en aquest món? Em dic Solaris. Sóc un planeta. No intervinc en les qüestions humanes. Tot i que, de vegades, potser faig una mica de trampa. Potser, només potser, quan li vaig dir al Màrius que s'estava morint, vaig condicionar els seus actes. Et serviré, salva'm, cura'm, i seré el teu esclau més fidel. A partir d'ara, et reto obediència, sí, a tu, no al marquès. T'ho demostraré. Mira! I ho va fer. Ho va fer. Va obrir una porta de vidre a la muralla, una petita porta al mur que protegia l'àpar dels monsters. I els monsters, allà fora, ho van veure. Jo et saludo, Solaris! Salva'm, Solaris! Salva'm, Solaris! Pere Arquillué és Solaris. Nausica Bonin és la Sònia. Lluís Marco és en Màrius. Pep Anton Muñoz és el Marquès. Artur Busquets és en Garro. La direcció artística és de la Dolors Martínez. La producció d'Ivan Ripoll. L'ajudant de direcció és la Laura Marín. L'adaptació del guió l'han fet en Santi Faro i en David Guzmán. El grafisme és de la Lídia Sardà. El tècnic d'estudi, en Pep Casanovas. Les lingüistes, la Glòria Torra, la Marta Prats i l'Anna Vila. Més informació i tots els capítols a catradio.cat.
Catalunya Ràdio. Catalunya Àudio. Som podcast.